Fidels a un jurament que es manté intacte des del segle XIV, vallibonencs i penarrogins han tornat a retrobar-se este cap de setmana en una de les celebracions més antigues i emotives del territori. La rogativa de 2026 ha sigut la més multitudinària de la història, amb més de 900 participants recorrent los més de 25 quilòmetres que separen los dos pobles. La comitiva va eixir dissabte de matinada des de Vallibona, amb la recuperació de l'acomiadament dels 7 jovens que simbolitzen aquells fadrins que, segons la tradició, van prometre tornar amb 7 dones per a repoblar la vila després de la peste negra. La eixida de Vallibona, que a vegades és menys coneguda que la trobada en el Pont Xafat, i és normal perquè la trobada en el Pont Xafat és el moment culminant de la rogativa, també és molt emotiva. Els 7 xics se'n van de Vallibona, els despedís les ties i l'alcalde i comencen el seu camí en busca de dones que permetisquen que Vallibona continue viva. La rogativa arribava al Pont Xafat passades les 6 de la tarda. Allí esperaven centenars de penarrogins en el que continua sent el moment més emotiu de tota la jornada, la trobada entre els pobles germans. Una rogativa molt emocionant, molt viscuda per la gent, molt emotiva i molt... és que ha sigut fora de sèrie. La celebració també ha servit per a reivindicar el valor patrimonial d'una tradició única a Europa, que els dos municipis volen convertir en Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. A quasi 7 segles d'història fent este vot renovat, 7 anys, cada 7 anys, demostrant resiliència, fortalesa, esforç, voluntat de continuar en els pobles i, com dia abans, de ser solidari, de ser fraternal en els altres pobles. Crec que això mereix un reconeixement. Una rogativa que es viu amb una enorme intensitat emocional pels veïns de tots dos pobles. Lo que els vallibonencs i els penarrogins sentim és algo com si estiguérem comunicats tots els dies. I a més és molt bonic el que les cases de Penarroja vagin buscant els descendents de rogatives anteriors per a acollir-nos en les seues cases. Lo diumenge la comitiva es va acomiadar entre llàgrimes i una emotiva jota. La darrera parada va ser Arbès. Allí els veïns van rebre també amb els braços oberts als germans de Penarroja i Vallibona i van compartir un dinar de germanor. D'esta manera s'ha reafirmat la fraternitat entre Vallibona i Penarroja, que continua més viva que mai, 7 segles després, i amb la promesa ferma de tornar al 2033 per seguir fent història.